Som a Madrid, 12 del migdia, al carrer d'Alcalà, zona de Canillejas, tot ple de neu, el tràfic és amb molta dificultat, instal·lació telefònica, hi ha torràries, tot ple de neu, el jardí que hi ha aquí al costat, veure, bé, veu, jo tinc que sortir així, el tràfic és molt lent, tenc que anar, sí, tenc que anar molt lentament, avui tindré que anar a la feina amb el metro, perquè amb l'autobús és gairebé impossible, i en fi. Feia molts anys que a Madrid no hi havia una quantitat de neu com aquesta. Bé, jo soc a prop del metro, ara, a veure si em vaig a caure. Coses amb molta dificultat, que hem d'anar. Alguns se patinen tot. Tot anirà en contra. Bé. Bé. I ara... Bé.